a fer la cursa de nit de la lluna plena que fa el Citó de Castelló Esports i res, 10 quilòmetres, anirem fins a Sant Climent i de Sant Climent un altre cop a Viladecans. Va, vinga, que d'aquí una estona comença! Ja, 5, 4, 3, 2, 1, 0, Va, vinga, que ens fiquem a la muntanya, que és el que mola! Com cada any els bombers mullant a la gent, vamos. Una marrarada, però bueno, bé, la veritat és que s'agraeix perquè fa molta calor. Vinga, anem! Espectacular, hem tingut que fer una baixadeta, estaven els bombers amb una corda i res, tot genial. I hem passat per un túnel i molt bé. Apa, vinga, anem, que ja queda poc. És la cursa de la lluna plena. Per pista, una passada, el bomber ens ha mullat, com hem pogut veure, res, genial. Ja hem acabat i ara anem a menjar una miqueta de l'aigua, la fruita que donen i apa, bye bye, fins al proper Timor Ruta! Us esperem. Compreu a Viladecans, compreu a les botigues d'aquí de xarxa comercial. Adeu a tothom. Fins sempre, guapos. Adeu.